Comiat, ja no sé escriure, ja no sé escriure més. La tinta m'empastifa els dits, les venes. He deixat el paper tota la sang. On podré dir? On podré deixar dit? On podré inscriure la polpa del fruit d'or, si no en el fruit? La tempesta en la sang, si no en la sang? L'arbre i el vent, si no en el vent d'un arbre? On podré dir la mort, si no en la meva mort, morint-me? La resta són paraules. Res no sabré ja escriure de millor. Massa a prop de la vida visc. Els mots se'm moren a dins i jo visc en les coses.